vas arribar al batxillerat i vas fer el batxillerat artístic i després vas entrar a pràctiques al programa Polònia. D'on neix aquest interès? De què et venia a l'hora de treballar això? Bueno, és algo que hem viscut sempre a casa, no? La meva mare és directora d'art i escenògrafa, és la millor, està malament que ho digui jo, però és la millor en la seva feina. Sempre ens ha demostrat, i de fet, algo que a vegades reclamem molt és que no l'hem viscut molt com a mare perquè ha sigut workaholic total des del primer moment. O sigui, s'ha passat tota la vida treballant, arribava a casa i seguia treballant, o sigui, ens ha ensenyat molt això, la constància per la feina i la passió que tenia per la televisió, per tot això. Algo que sempre ens ha dit ella és no caigueu en aquest error, no us fiqueu en aquest mundillo, que aquí estamos los dos. I aquí estem. Aquí estem. Que estem a punt de muntar la productora Alonso. Perquè... Ah, perfecte. Sí, però sí que, bueno, pues aquesta passió m'ha vingut de ma mare, no? I que al final ma mare no va deixar de treballar, de fet, podríem dir que quasi es va posar de part de nosaltres en els platós de televisió, en l'Antiguo Cròniques. Llavors, jo des de petita sempre era com, mama, em fa mal la panxa, no puc anar al col·le per anar amb ell als platós, perquè m'encantava, era com brutal. I ja des d'això, des del 16 o així, que ja podia començar a anar en alguns programes amb ella, que si el tocara me suena, que si tal, era com tan guai, no?, de que, mama, puc anar amb tu? I llavors anava amb ella a tots llocs, i m'encantava. Jo tenia bastant clar, des de ben petita, de dir, a mi m'encanta això. El que sí que és veritat que l'art, com ella fa art, no?, i era com... sí, però hi ha algo que no. Llavors jo veia per allà les noies amb les carpetes i l'actor no sé què, el vaig a buscar i tal, no sé què, i deia, mama, què fan aquestes noies? Això és producció, Paula, això ni tu miris, perquè és un dolor de cabeza que jo va ser com, me gusta. Ni tu miris, pues m'ho miro. Pues me lo miro y lo quiero. Llavors li vaig començar a dir, hòstia, m'agradaria provar, no, això de la producció. Va dir, sí, pues, Xivi, ven aquí, tal, em porta tant la meva filla, tal. I ahí vaig fer els Premis Gaudí, que tenia 16 anys, i vaig fer com d'auxiliar, i va ser com, esto lo quiero. Mare meva, sí, sí. quantes coses. I jo que la conec, de debò crec que la Paula ha nascut per treballar en producció, perquè la seva capacitat organitzativa és d'admirar. Per aquells que diuen, ostres, Jaume, tens moltes feines. Vale, la Paula, com ella, nois, ha tingut, crec que 4 feines alhora, mentre feia al mateix temps 3 esports diferents i no només es treia als estudis obligatoris, sinó que també crec que va fer un títol de nutricionista. Vull dir, estem parlant amb una persona que jo crec que el seu dia té 52 hores, perquè si no, no puc entendre. Paula, series capaç de dir quantes feines has tingut? No, bueno, puc intentar. Vinga, va, intenta-ho. Vinga, I alhora, així més o menys... Alhora, Sí. Vale, doncs vaig començar pràctiques a Polònia, Vale. Estava estudiant producció també i a les tardes treballava a Converse, Molt bé. en una botiga. Molt bé. Mentre m'estava traient un cicle formatiu de nutrició online. Molt bé. Llavors vaig passar els caps de setmana també a treballar en una botiga de nutrició. Sí. I per si no fora poc vaig dir, escolta, doncs les nits les tinc lliures, va, doncs malalts de festa. Vaig començar a treballar en el guarda-roba de malalts de festa, tot això alhora, Uau. Així, pum, pam, Sí, pam. I llavors, quan de cop em van quedar els matins lliures perquè ja no De estava... cop? De cop, sí, perquè havia acabat el cicle de producció i les pràctiques les feia només un parell de dies i tal, vaig dir, va, haig de buscar alguna cosa. I vaig començar a fer de monitora de menjador. I llavors en el menjador vaig conèixer nens així amb necessitats especials i va ser com, m'encanten. Llavors, va, vaig a treure un curs de necessitats especials, no? De vetlladora, d'acompanyaments i tal. Llavors vaig començar als migdies a fer acompanyament a nens amb necessitats especials. A les tardes, a part de treballar a Converse, vaig començar els dies que tenia lliure a fer extraescolars. Llavors era monitora d'extraescolars. Llavors a l'estiu, que s'acabava les pràctiques, no sé què tenia els matins lliures, doncs era professora i monitora de casals d'estiu. I, bueno, se'm van ocorrent coses, però segur que m'estic deixant moltes, i era com tot alhora. Llavors ma mare em deia, potser no cal, no? No. Potser dorm. Clar. Sí. Potser descansa. O sigui, Sí. Vale. Quina és la sensació que t'arribi una nòmina al dia? Vull dir, com ho fem? A veure, eren mininòmines i hi havia moltes coses que feia perquè m'agradaven, vull dir, lo de vetlladora eren 2 duros, però era com supersatisfactori de dir, bueno, doncs als migdies m'ho passo amb nens que els acompanyo, els puc ajudar, després a les tardes amb els nens al ball, que sempre m'ha encantat, doncs era monitora de nens d'extraescolars de diferents tipus de ball, i llavors en el mateix centre em va dir, escolta, ara hi ha
una nova assignatura, una d'extraescolars, que no tenim monitor. També vols? Bueno, doncs mira, tinc una tarda més lliure. Vale, doncs sí, dame-la. Era com... Sí, tenia més feines que dies de la setmana. És una locura. Està molt bé. I hores, perquè si tenies... Ai, tinc les nits lliures per dormir, potser... No s'ho plantejava. No, pas. No. Sí, va ser una època... També et dic, va ser una època que potser no estava bé del tot psicològicament, una mica el que parlàvem abans, no? Que sempre ha sigut una poca muntanya russa. Llavors, contra més temps ocupat tenia, menys temps tenia per pensar. Llavors era com... De fet, una mica l'stop que em van posar, no, els meus amics, la meva parella d'aleshores em deia per què necessites fer tot això? A part que jo soc workaholic, igual que ma mare, i ella lo lamenta, en plan, tinc moltes coses bones i te tienes que parecer en las malas. Però al final, no sé, era una manera també d'evadir-me i no n'estic orgullosa, perquè al final era un agobio de decir no puedo más con mi vida, però no ho penso deixar, saps? Ja. Sí. I quants esports? Perquè clar, ara hem parlat de les feines, però és que Exacte. també estem parlant amb la persona que més esports ha provat del món. Vale, doncs comencem. Vaig començar de molt petita fent rítmica al col·le, Vale. a les tardes, i llavors tenia un amic que feia taekwondo als migdies, això d'anar al perón del menjador, i vaig dir, jo també quiero hacer taekwondo, i vaig estar fent ball, taekwondo, i llavors després li vaig dir a ma mare, ai, hi ha alguns dies que fan vòlei al col·le, vull fer vòlei, vinga, anem a fer vòlei. Crec recordar que vaig provar algun de multiesports, tipus handball, però no vaig quedar molt de temps aquí. Després vaig començar en una acadèmia de ball, on feia tots els tipus de ball, habidos i por haver. Després un dia, a mi m'encantava el futbol, però era com, és que clar, el futbol és de chicos, no? Però el meu germà en un partit em va dir, si marco 3 goles, quan no els marcava gairebé mai, si marco 3 goles te apuntas a futbol, i a mi que me haces así i ja me enciendo, vaig dir, sí. Va marcar 3 gols i em vaig apuntar a futbol. Això és una història molt forta. És molt heavy. Sí, això és molt fort. I jo no ficava gols, però bueno, va ser Pues així. imagina't. Sí. Doncs vaig començar també a fer futbol, però tot això no deixava lo anterior, o sigui, seguia fent ball, seguia tal. Vaig fer de cheerleader un temps, també, relacionat així amb el ball, i, bueno, no sé, moltes... Ara, i, òbviament, després vaig passar al momento Gym 6, que vaig estar molt de temps en el món del fitness, i després d'ITA i tot això vaig començar el CrossFit, que és del que me dedico, no me dedico, però el que faig en la meva major part de temps lliure.